Ja són varis els dies que portem confinats sense poder vindre a la biblioteca. Així que des de la Tiricity hem pensat una manera d'apropar-se a vosaltres sense eixir de casa. Esteu preparats? La balena. En Noé vivia amb el seu pare i 6 gats a la vora de la mar. Cada dia, el pare d'en Noé es llevava ben d'hora i sortia a treballar amb la seva barca de pesca. No tornava a casa fins a la nit. Una nit, una gran tempesta va sacsejar tota la casa. L'endemà de matí, en Noé es va acostar a la platja per veure com havia quedat tot després de la tempesta. Mentre caminava per vora la mar, va albirar alguna cosa a la llunyania. A mesura que s'hi acostava, en Noé no es podia creure el que veia. Hi havia una balena petita a la sorra. En Noé es va preguntar què hi podia fer. Sabia que per a una balena no era bo estar fora de l'aigua. «M'he d'afanyar», va pensar. En Noé va fer tot el possible perquè la balena se sentís com a casa seva. Li va contar històries sobre la vida a l'illa. La balena li prestava molta atenció. La nit es dibuixava al cel i començava a fer-se fosc. En Noé estava preocupat per si el pare s'emprenyaria quan veiés una balena a la banyera. En Noé va guardar el secret mentre sopaven. Fins i tot s'ho va manegar per portar el sopar a la balena. Però sabia que allò no podia durar gaire. El pare d'en Noé no estava enfadat. Estava sempre tan ocupat que no s'havia adonat que el seu fill se sentia sol. Malgrat tot, li va dir que havien de tornar la balena a la mar, al lloc on pertanyia. En Noé sabia que era el que havia de fer, però se li feia difícil dir-li adéu. Es va alegrar molt de tenir el seu pare al costat. En Noé pensava en la balena sovint i esperava algun dia no gaire llunyà tornar a veure la seva amiga.